Jorge Hernández Balignani és productor i editor de mitjans visuals en espanyol i en japonès. Actualment és director tècnic des de Còmic, una empresa de serveis integrals en la distribució de còmics i llibres en format digital. I bé, com que el format d'estàndard dels llibres electrònics i EPUB no resol les necessitats que tenen els còmics, doncs des de Còmic va dissenyar una solució per oferir una qualitat i una experiència de lectura de còmic òptimes. Jorge Hernández, a més, és representant de les relacions de publicitat entre el Japó i Espanya, intenta establir nous contactes per possibles col·laboracions, té experiència en diferents indústries i en eines creatives que li permeten comprendre millor els temps i els costos de producció i també té experiència en producció de vídeos. Jorge Hernández, com ha dit el Xavier, ens parlarà de còmic i de nous hàbits de lectura. Hola, se'm sent? Hola, bueno, abans de tot moltes gràcies per la invitació i per la presentació. Com hem dit, jo sóc el director tècnic des de Còmic Digital i bueno, la idea des de Còmic Digital és una empresa que existeix des de fa 2 anys que la creen altres 2 empreses que tenen 20 anys d'història a Catalunya en el sector editorial, tant Estudio Fènix com a producció de contingut editorial per a editorials, com SD Distribuciones, que és el principal distribuïdor en paper de còmics en botiga especialitzada a nivell espanyol. I la idea és que fa dos anys veiem que bueno, el món evoluciona i comencen a aparèixer dispositius que proposen nous sistemes de lectura, que venen tant si la indústria de continguts vol com si no, i que els usuaris comencen a adoptar-les. Llavors la intenció des de Còmic Digital és, de la mateixa manera que les 2 empreses que el formen donaven, diguem, una espècie d'assistència als creadors de continguts, principalment les editorials, de com fer nous productes i portar-los al mercat, doncs fer servir, l'objectiu és de la mateixa manera donar suport a tots aquelles editorials que tenen una trajectòria més exclusivament de la disciplina del paper, de quines coses es poden fer en digital, quins formats hi han i com poden portar els seus continguts que ja tenen o nous als nous suports a mesura que van apareixent. Bueno, suposo que molts sabeu que van apareixent cada dia nous dispositius. Fa 2 dies Apple anunciava els seus resultats dels últims 3 mesos i en els últims 3 mesos ha venut uns 35 milions d'iPhones i uns altres 35 milions d'iPads. Això ve també una mica pel que parlava el Damià de quants dispositius e-readers es venien. Hem de pensar que venim del que entenem per un llibre, que és un objecte determinat, i sembla que això ha de ser substituït pel que és un llibre digital també com a objecte digital, i en realitat ara els continguts es poden llegir de moltes maneres. Hi ha milions de persones que ja poden llegir llibres digitals sense necessitat de tenir un dispositiu específicament pensat per això, com són els mòbils, tant el que és la plataforma Android, iPhone, doncs hi ha milions de persones que poden accedir a tot aquest tipus de contingut. Per tant, és un mercat que ja hi és i que ha arribat abans de que en realitat els productors de continguts estiguin preparats a nivell tecnològic. Llavors, amb l'aparició de nous suports digitals, també la qüestió és com hi fiques aquest contingut, no? Hi ha nous continguts digitals, quins continguts es poden vendre? El que és inicial, bueno, tu parlaves de mi abans de si es llegiran llibres d'aquí 5 anys, 10 anys, 20 anys, el que sigui. Home, el que sí que és de suposar és que els llibres que ja estan escrits no deixaran d'existir, per tant esperem que la gent continuï llegint tot aquest contingut que ja tenim. Per tant, una mica el primer objectiu des de Còmic és ajudar a les editorials, a tot aquell contingut que ja tenen d'una manera enfocada cap al paper, a com es pot llegir en nous dispositius, tant el que són doncs, des de pantalles d'ordinadors de 27 polgades polsades a un dispositiu que té una pantalleta petita. Tot això incorpora una nova sèrie de problemàtiques que els professionals de la indústria fins ara no s'havien plantejat. Tot el que és el paper, la producció de material del paper,
el dissenyador, el maquetador, l'editor té un control absolut sobre quines són les dimensions tant del suport com de les lletres, de la mida del text, de la tipografia que fa servir, i ara estem els professionals aprenent a que arriba un moment que molta part d'aquest control s'ha de deixar en l'usuari. L'usuari, en el que és el llibre, decidirà amb quina mida de text llegeix, per tant quantes pàgines té un llibre. El llibre, per tant, ja deixa de ser un conjunt de pàgines agrupades, sinó que passa a ser el contingut en realitat. Passa a escollir quina tipografia vol, i això és sobretot els conflictes més immediats que aporta el llibre de text, però després tens altres conflictes, com en el nostre cas en el món del còmic, que és com pots fer que una pàgina que estava pensada per ser impresa en una mida determinada es pugui llegir tant en un iPad com en la pantalla de l'ordinador com en un mòbil. Evidentment no pots posar la pàgina tal qual i fer-la petita i esperar que la persona, doncs, amb gestos vagi ampliant i disminuint, perquè bueno, ho pots intentar, però no és previsible que aquest tipus de producte tingui èxit. Llavors ja cal, per una banda, en tot el que són continguts que ja existeixen, una reflexió de com es poden reciclar i adaptar, i després existeix una altra reflexió, que és el següent pas, de com es creen continguts a partir d'ara tenint en compte totes aquestes variables. I ja no pensant-les com a problemàtica que has de resoldre, sinó com a tota una sèrie d'oportunitats noves que se t'ofereixen a l'hora de, doncs, crear històries, modificar la narrativa habitual, etc. Llavors, bueno, jo us volia ensenyar una mica què s'ha intentat fer a nivell del còmic. Nosaltres tenim una plataforma, hi ha altra gent que ha provat d'altres coses, cada dia en surten noves solucions. Una mica per il·lustrar el que comentava de que no es pot agafar un material que ja existeix i traslladar-lo, fer una rèplica, és a dir, agafar el còmic que ja existeix i simplement posar la pàgina del qual, doncs hi ha alguns intents. Per exemple, Apple, als seus programes, ven còmics a través de la seva botiga de còmics. Però tal com està plantejada, diguem que és un compromís, és tot el que permet aquest programa, doncs han intentat fer una còpia tal qual. Llavors ho han portat fins i tot al nivell de que tu, doncs, veus com la pàgina gira, tot i que ja no hi ha una pàgina, l'única manera de llegir és fer zoom i moure't. Llavors és això, no? Clar, això ho estem veient en un projector molt gran, però fins a quina manera, fins a quin punt això és llegible en aquesta mida, que és com ho veuries en un mòbil. Llavors, la problemàtica inicial de la pàgina del còmic, o el pensament inicial, és que la pàgina és l'objecte sencer. I nosaltres, per exemple, el que hem fet és, bueno, això està molt bé, però en un mòbil no és traslladable tal qual. Per molt que alguns autors ens matarien, perquè ja t'obligues a una mica modificar l'obra habitual de l'autor, nosaltres el que hem fet és una aplicació que la idea és una plataforma. En realitat tenim una aplicació per iPhone, per iPad, per iPod Touch, per ordinador també, en segons quins model d'Android també es pot fer servir, i bueno, la idea és anar adaptant-nos. Com ha dit el Damià, tenim la nostra pròpia biblioteca, una mica perquè els formats existents no permeten aquesta traslació de facilitar que la vinyeta es vegi bé o es pugui llegir bé en segons quina mida de dispositiu. Llavors la idea és que tu entres a la botiga, si ho veiem així, aquesta seria la secció de la botiga on tens els còmics que pots comprar, i una vegada els has comprats te'n vas a la teva estanteria, que la idea és que hi pots accedir des de qualsevol ordinador. Te'n vas a la pàgina web, hi ha un nom d'usuari i una contrasenya, i a la que t'hi fiques, doncs, tens la pestanya de Mis Còmics, no te'ls has hagut de baixar, ni copiar, ni fer un backup, sinó que en qualsevol moment tens accés, amb el mòbil el mateix, amb l'aplicació d'iPad el mateix. Sí que te'ls pots baixar per tal de que, si no tens internet, puguis llegir-ho, però no t'has d'estar pendent de si et fas la còpia, si t'ho guardes en un USB, si et fas el backup. La idea és que simplement oferim la possibilitat de baixar-lo
per la conveniència, però la idea és que l'usuari no s'hagi d'estar mirant on té els arxius. I després, pel que em referia abans del que és la problemàtica de com soluciones una pàgina, doncs el que deia, no? En un iPad hi ha molta gent que llegirà la pàgina tal qual, però en un mòbil doncs es veurà obligat a fer zooms i coses així. Per tal de que no hagi d'anar ell anant un zoom variable i tal, doncs nosaltres fem una edició posterior a l'editor de cada còmic i establim zones de lectura, que normalment equivalen a les vinyetes. Llavors, si això ho estiguessis mirant en un mòbil, diguem que només fent un tap, un clic, aniries passant per veure la vinyeta. Aquí és on em referia que probablement alguns autors es posaran la mà al cap perquè ells han pensat tota la composició de la pàgina global i tal, però és el que deia, no? Apareixen nous formats, l'autor es veu obligat a cedir el control a l'usuari de com funciona la pàgina, què és una pàgina. De fet, aquí el lector, a mesura que va passant vinyetes, probablement mai no se n'adoni de quan ha passat de pàgina, perquè l'únic que està veient són vinyetes. Certament es perd possiblement part de la intenció de l'autor, però per una banda és una pèrdua que l'usuari mai no sabrà, perquè si no saps que hi és no ho trobaràs a faltar, no és que això li tranquil·litzi a l'autor, però per altra banda és una realitat que l'autor ha d'acceptar. I de la mateixa manera que ara en els llibres pots dir, doncs jo vull el text justificat o el vull molt gran perquè no ho veig bé, doncs els autors de còmics també es veuran obligats a acceptar aquesta cosa. Això és el que tenim fet per ara. Això funciona, com he dit, en múltiples plataformes, però això només és un inici. La idea és, bueno, aquí el que hem fet és simplement agafar una definició de còmic que ja existia i simplement fer-la llegible en nous dispositius. Però això cada dia estan sortint noves experimentacions de què és un còmic digital, quines funcionalitats noves es poden fer, com es pot fer nou contingut. Això hi ha experiments que tenen èxit, i en què no, ja s'han fet moltes experimentacions per temes de quan surt un videojoc nou o una pel·lícula nova, per exemple, de fer un còmic animat, que bueno, es continuen fent, però tampoc sembla que tingui una atracció dintre del lector. Això pot ser perquè el format en si, aquesta nova reinvenció del format no funciona, o simplement perquè encara no hi ha prou dispositius, que jo crec que sí que els hi ha, com he dit, ja hi ha milions de dispositius on es pot llegir un còmic de manera una mica còmoda, és a dir, que no has d'agafar la cadira i el ratolí, sinó que tens-ho al mòbil o una tableta, hi ha milions ja a fora. Llavors pot ser que sí, perquè no hi ha prou dispositius, que jo crec que no, o també perquè és el propi consumidor el que ha d'aprendre que hi ha aquestes noves maneres de llegir. Llavors volia posar un exemple que no hem fet nosaltres, de que és un còmic portat més enllà, que ja es veurà si funciona o no. Aquesta, us vull ensenyar una aplicació que ha fet Marvel. Marvel és un dels principals editors de còmic d'Estats Units. I llavors fa una espècie de combinació entre el que deia del còmic tradicional sense portar-lo a un còmic animat, que ja no és un còmic sinó que són dibuixos animats. Té cert determinat nivell d'interacció i la idea és que tu tens aquí una vinyeta normal, però a part de que pots fer clic, bueno, pulsar determinades zones, i hi ha determinat nivell limitat d'interacció, no és només això, sinó que la vinyeta és narrativa, no es mou fins que l'usuari no la mou, però quin bocata de diàleg apareix o com canvia l'acció a mesura que vas passant pàgines, doncs ho va fent el propi usuari. El mateix, no? Això és una prova, que és una aplicació que és recent, que acaba d'aparèixer. Si aquesta és una manera que realment aporta alguna cosa que els usuaris aprecien, o si és un format nou i el còmic tradicional continua adaptat a les noves pantalles i alhora apareixen noves coses que ara no diem còmic, però que seran un còmic plus o un còmic avançat o un còmic interactiu, doncs això s'ha de veure. I bueno, això és una mica tot el que volia explicar. Simplement per repassar, doncs això, que a SD Comic la nostra tasca, el que intentem fer
bueno, poso aquí el meu email per si algú em vol fer alguna pregunta. El que intentem fer és intentar plantejar-nos nosaltres abans de que ho hagi de fer l'editor, tenint en compte que potser no tenen una trajectòria tant d'investigació tecnològica, de com els antics continguts es poden adaptar als nous formats, després definir o ajudar a definir als editors quines noves possibilitats otorguen aquests formats que fins ara no existien, i després, per altra banda, com tot el que fem, la idea és que és digital, és a dir, que publiques a la web i qualsevol usuari s'ho pot descarregar sense que hi hagi hagut d'haver doncs, tota una transportació física del material, un estoc, donar noves vies de publicació a nous editors o editors que ja existeixen. I bueno, no sé si algú té alguna pregunta. Bueno, els còmics, en el nostre cas, bueno, he de fer una correcció. Jo, en realitat, és de còmic, en realitat no és una editorial. El que oferim és una plataforma per a editorials. El que passa que sí que tenim una plataforma de venda pròpia, que és comic.com, que és l'aplicació que he obert abans, crec que s'ha vist. I, per tant, des del punt de vista de l'usuari, és habitual que, com nosaltres som qui tenim, diguem, la primera plana, ens preguntin a nosaltres sobre polítiques de preus o quin preu haurien de tenir els còmics o quin preus tenen. Primer contesto la pregunta per no enrotllar-me i després poso les excuses. Els còmics que s'estan venent a comic.com acostumen a tenir un preu com a mitjana entre 1,59 euros, 3 euros, els que més. Després hi ha alguns puntuals que s'estan publicant alhora en versió digital i en versió paper. Per exemple, hi ha molts Mortadelos i Super López que s'han publicat d'edicions B, que es distribueixen alhora a botigues de paper i es publiquen també de forma que els pots comprar en digital a través de comic.com. Aquests acostumen a tenir un 50% del preu. En digital són més cars que l'altre, crec que ronden els 6 euros, una cosa així, tot i que s'ha de tenir en compte que el paper, l'edició de paper val uns 12-13 euros. Sobre quin haurien de ser els preus de les coses, això també, abans s'ha dit que s'està experimentant, una persona del públic ha dit que ens estem reinventant, s'estan buscant els preus de les coses. Hi ha una tendència per part del públic a pensar que una vegada exclous la impremta i a la gasolina i el camió i el magatzem, una vegada descomptes tot això, és el que hauria de costar les coses. Quan en realitat, bueno, tot el sentit de ser des de còmic és la investigació tecnològica que està fent per poder oferir totes aquestes plataformes. Per tant, darrere de tot el que és l'edició digital hi ha un cost addicional immens que abans no existia, d'aprendre noves disciplines. S'ha d'entendre que la gent que fins ara feia edicions de paper, tant potser a nivell d'editors no, perquè diguem que el que fa un editor són més els coneixements sobre el text que té, però el que és el treball més artesanal dels maquetadors o dels impressors, coses així, ara es treballa amb tota una sèrie de disciplines noves que, diguem, no tenen res a veure. Llavors hi ha gent que s'està reciclant i que en realitat és com si una persona que abans feia fotolits ara es dedica a treballar un programa informàtic. Llavors diguem que hi ha gent que s'aconsegueix reciclar i hi ha gent que no, i el que fan i el que passa és que apareixen nous professionals que abans no es dedicaven a això. Per tant, sí que s'ha de tenir en compte que hi ha tot un procés al darrere que té uns costos força elevats. En qualsevol cas, jo no sé fins a quin punt els preus de les coses, i això potser no queda massa bé precisament amb la situació actual i tot el que hi ha, la corrent de pensament que hi ha una mica contrària al capitalisme salvatge i tal, però no sé fins a quin punt el preu de les coses han de ser relatives al preu que costen, sinó a la vàlua que aporten. Al final, el preu ideal de les coses és aquell preu que et permeti guanyar més diners.
A vegades això significa baixar molt els preus perquè de sobte trenques una barrera psicològica de la gent i fa que venguis molt més i venguis més. O potser simplement baixant els preus vens molts més exemplars i aconsegueixes el mateix nivell de beneficis o si no els haguessis baixat potser tindries més vendes però menys beneficis. Tot això és una cosa que la pròpia indústria està explorant. En el nostre cas, tot i això, he d'insistir que nosaltres, com en el que és tant la plataforma, ajudem els editors a vendre a Amazon, a Apple, també a la nostra aplicació, a la nostra botiga online, diguem, nosaltres els hi fem un assessorament de quin preu poden intentar tocar i a veure si funciona, però en el nostre cas la decisió de quin preu tenen els còmics és completament de l'editorial, com en el tema del paper, és a dir, normalment és l'editor qui decideix el preu i després a partir d'aquí doncs, el distribuïdor i la botiga doncs, es porten una part, però diguem que en aquest cas no decidim. Però sí que estem intentant fer un treball de conscienciació als editors que més enllà del que costi no deixin de costar, hi ha una consciència en el punt de vista dels consumidors que les coses no poden costar el mateix i han de costar molt menys. I la idea és que si l'usuari té aquesta consciència, probablement en vendràs molts més si la segueixes. I aquest és el treball que intentem fer. El còmic sempre ha estat minoritari, ha estat bueno, un públic molt minoritari. Jo recordava ahir que havia sentit a parlar d'un còmic mític, el Víbora, no sé si en recordo, que va morir ahir precisament el que va ser editor. Sí. Hem parlat del 78, 79. I era un grup molt reduït, molt, que en feia molta... Bueno, era una mena de religió, el Víbora en aquella època. Després n'hi ha lectors, tu has dit abans, Mortadelo, tota aquesta més de línia més clàssica de Tintín, està molt difuminat. El Damià ha dit, el lector d'e-book és el que està llegint 3 o 4 llibres al mes. Qui és el lector? N'hi ha públic? Si ja costa en la...